Han estat 4 dies, de dimarts a divendres, i el curs ha estat un èxit per nosaltres. Aquest curs és, diguéssim, és un tema difícil. El contrapàs és una dansa molt, molt complexa, molt profunda. No molta gent està interessada, però molts dels que han vingut doncs, ho han conegut per primer cop, d'altres ja havien fet altres cursos, a Ripoll, a altres llocs, i ha anat molt bé, ha anat fantàstic, s'han obtingut molts resultats, la gent doncs, s'hi ha ficat a fons, el curs de dansa l'hem complementat amb instrument, hi ha hagut flabiolaires, violinaires, dos o tres alumnes de flabiol, dos de violí, i la resta hem cantat el que és el text que va junt amb la dansa del contrapàs llarg, en aquest cas la versió del contrapàs llarg de Ripoll, que és el que hem treballat. També hem fet Prats de Molló, el contrapàs sardà de Prats de Molló, i també hem fet el contrapàs de Cavallets de Sant Feliu de Pallerols. Això es repetirà l'any que ve? Esperem que sí, jo crec que es repetirem l'any que ve, perquè, bueno, no sé, hi ha hagut molta gent que ha dit que l'any que ve s'hi apuntarien, potser tanta gent com les que s'hi han apuntat aquest any, vol dir que ja podem doblar gent, però molt més no, tampoc és necessari, ni tampoc és còmode, no?, treballar amb 60 persones un tema de dansa una mica a fons. Vull dir que 12 persones estan molt bé, 20 també estaria bé, estan molt bé, estem molt contents. Encara que venim petit, no venim clar. Tranquil·lament, no em canso. Però faig tots els moviments que comporten el moviment general i són. Doncs aquest curs està programat per donar a conèixer formes de dansa tradicional catalana. El contrapàs és una forma que està testimoniada fa molts segles ja, és una forma popular, hi ha contrapassos que són vius, hi ha contrapassos que estan documentats amb mapes, amb divinus, amb explicacions diverses, i és una de les peces clau de la tradició catalana. Esteu satisfets amb el grup que heu tingut i la quantitat de gent que hi ha? Doncs esperàvem una miqueta més de gent, llàstima que no n'han vingut més perquè la feina ha estat molt, molt intensa i jo sí, jo estic molt content perquè hem fet molta, molta feina. Avui és el quart dia de curs, el quart de matí, i estem ballant doncs, 2/3 parts del contrapàs llarg, hem ballat tot el contrapàs de Prats de Molló, però sobretot hem explicat tot el sistema general d'aquesta concepció de la dansa que és el contrapàs. Jo estic molt content, hem treballat molt i de fet, com a la dansa col·lectiva, tothom hi pot entrar, no cal necessàriament tenir experiència, ser ballador o no ser balladora, és estar disponible amb una certa concentració i aquesta és una dansa que demana força memòria, demana una certa habilitat, però això, doncs, com nosaltres, en 4 dies es pot començar a construir. Doncs m'ha agradat molt la connexió entre molts gèneres de dansa que tenim aquí a Catalunya, descobrir molta dansa de la més antiga que s'ha ballat aquí en aquest país i bé, i a part també l'ambient de concentració i de grup, sobretot com s'ha tractat el treballar en grup i l'estar atent, no? I l'arribar a un nivell de concentració que et permeti estar a disposició de la persona que mana, que el coneix, que el balla
bueno, tot això, no? És molt maco. Havies fet abans cursets d'aquests? De dansa catalana particularment no. No, perquè és una cosa que costa, a part de les coses que es fan als esbarts, a dansa catalana tradicional costa de trobar.